Moltíssimes gràcies, alcaldessa, president, amics. És un plaer i és un privilegi poder estar connectats avui amb tots vosaltres. Com es deia, crec que ens agradaria molt més poder estar junts, poder estar plegats i, bueno, no tenim aquesta oportunitat, però aquests mitjans tecnològics ens permet seguir tenir aquest contacte en aquests temps on la informació i el coneixement és tan i tan important. El que segurament trobarem a faltar serà la copa de vi al final, però això no ho arreglarem avui. Bueno, més que parlar dels reptes de l'empresa de tecnologia sanitària, m'agradaria enfocar-me en el tema que realment avui en dia és important, que és el tema de la pandèmia del Covid. Per què? Perquè el nostre sector i la nostra empresa en particular ha tingut i segueix tenint un paper molt, molt rellevant en la gestió d'aquesta pandèmia. Roche és una empresa antiga, una empresa de molts anys de trajectòria, fa més de 120 anys que es va fundar a Suïssa, i és una empresa que va començar com una empresa de farma i al llarg de la història ha tingut productes tan coneguts com el Valium o com el Redoxon, que crec que molts de vosaltres potser us veu criar de joves amb el Redoxon i la vitamina C. En els anys més o menys 80 es va diversificar i la part de fàrmacs, medicaments, etc., se li va ajuntar la part que en diem de diagnòstica i va ser una divisió petita fins que l'any 98 la Roche va comprar una empresa que es deia Boehringer Mannheim. No confondre amb Boehringer Ingelheim, que és una empresa diferent, encara que comparteixen el nom, i era una empresa que en aquell moment era el líder del que és la diagnòstica a nivell mundial i gràcies a ajuntar-se un segment de diagnòstica amb una empresa amb un muscle financer molt important, que era Roche, vam aconseguir donar aquest pas endavant i avui en dia Roche Diagnòstics és el número 1 del món en un sector que és prou desconegut, que de fet fins fa un parell de mesos ningú sabia què era això del laboratori i el PCR i el test, aquest tipus de coses, i avui en dia sortim a tots els titulars, ens hem posat de moda, però és una empresa que sempre ha estat allà portant molta cosa positiva a lo que és la medicina. Avui en dia el sector que nosaltres li diem in vitro diagnòstics, o sigui, diagnòstic in vitro, per diferenciar-ho de lo que és el sector d'in vivo, que l'in vivo seria totes aquelles màquines de fer radiografies, els tags, aquestes coses. Doncs in vitro és tot aquest diagnòstic que es fa no en la persona, sinó amb mostres biològiques que provenen de la persona, fonamentalment sang i altres tipus de fluids biològics. O sigui, això és el nostre sector in vitro diagnòstics. És un sector a nivell mundial, té un tamany de més o menys 60.000 milions d'euros i a Roche Diagnòstics a nivell global tenim una participació en aquest mercat del voltant d'un 20%. La diagnòstica és una disciplina molt, molt tecnològica. És una disciplina que requereix molta recerca, molta investigació, perquè ajunta dues peces fonamentals. Un és la part de coneixement profund dels processos fisiopatològics del ser humà, entendre quins marcadors podem nosaltres fer servir per determinar, per diagnosticar malalties i per fer seguiments dels tractaments, i per això requereix un gran coneixement a nivell biològic, a nivell molecular, del que són les patologies. Per altra banda, aquest coneixement s'ha de convertir en una cosa que ens permeti diagnosticar, és a dir, que ens permeti mesurar paràmetres que nosaltres volem mesurar a nivell d'aquestes mostres biològiques. Per fer això hem d'ajuntar química, enginyeria amb el coneixement. Tot això fa que la indústria diagnòstica sigui una indústria realment molt intensa o molt intensiva en temes de coneixement i en temes de recerca. De fet, nosaltres a nivell de Roche, a nivell global, l'any passat ens vam gastar 1.200, vam invertir, dirien els jefes, 1.200 milions en recerca. Realment és una empresa que està capdavantera i la forma d'entendre la nostra missió és sempre desenvolupar coses que no estan encara desenvolupades i que necessiten i que són necessàries per fer cada dia una millor medicina. Això suposa que estem realment preparats per donar aquest suport. Perquè ens entengueu bé,
el que fa diagnòstica, bàsicament, és quan us treuen una mostra de sang o us treuen una mostra d'orina o altre tipus de mostra biològica. Això s'envia a un laboratori. Dins del laboratori, allà hi ha unes màquines, uns instruments que processen aquestes mostres, les barregen amb reactius i donen una informació. Una informació que pot ser tan bàsica com un valor de glucosa o de colesterol o tan sofisticada com la seqüenciació d'un virus o la seqüenciació i la caracterització mutacional d'un càncer, per exemple. O sigui, la biologia que nosaltres empleem a diagnòstica va des del més senzill fins a lo més sofisticat o lo més complicat. Això ens ha portat que, si bé abans era més fàcil interpretar les dades que sortien d'un laboratori, o sigui, tots els metges podien entendre un valor de colesterol, un valor de glucosa, un valor d'àcid úric, però avui en dia la diagnòstica dona una informació de tant nivell que ens hem adonat que els metges, per una banda, no tenen ja la informació, la capacitat d'actualitzar-se. Per tant, una dada que vingui del laboratori no és avui en dia suficient perquè el metge pugui treure o fer alguna activitat sobre aquest valor. Aleshores, això ens ha portat a desenvolupar la segona branca de la diagnòstica, que és la part digital. La part digital significa que de totes aquestes dades que genera el laboratori les hem de convertir en una informació que els clínics les puguin entendre i puguin actuar sobre això. I això ens ha portat, això és molt rellevant, per exemple, en temes de càncer. Un càncer avui en dia se sap que a nivell molecular ve provocat per una sèrie de mutacions en uns certs gens. En aquests gens s'ha de saber una mutació, què significa, quin biomarcador pot seguir. Hi ha molta informació al voltant d'això i el que fa la part digital és extreure aquestes dades, treballar temes Big Data de manera d'extreure patrons que ens puguin servir per prendre decisions o per entendre què és el que està succeint i a la vegada generar una informació que sigui prou intel·ligible, diguem-ne, perquè el clínic pugui fer-la servir. I en aquest sentit, aleshores, aquesta part digital de la diagnòstica és el que ens ha portat a nosaltres aquí a Sant Cugat a crear una funció global que ens dediquem a això. Nosaltres fins fa poc érem una afiliada comercial, com altres que hi ha de Roche en altres països, però arrel d'això, arrel que vam veure la necessitat de desenvolupar producte informàtic i com aquí ja tenim una tradició d'anys, l'empresa al final va decidir per muntar una part de les operacions globals aquí a Sant Cugat. Amb això hem creat el que en diem sites, hem passat de ser una afiliada local a ser un site tecnològic i més o menys avui en dia el grup donem feina a tot el país a més de 1.300 persones i aquí a Sant Cugat, en els sites, som al voltant de 1.000 persones. Això una mica per dimensionar l'empresa i també per explicar-vos que aquesta vocació de recerca és el que ens ha permès reaccionar molt ràpidament a aquesta necessitat de fer alguna cosa i de gestió que ha portat la pandèmia del coronavirus. De fet, la primera indicació de la pandèmia es va ser el 31 de desembre de l'any 19, quan les autoritats xineses van comunicar a l'OMS, a l'OMS, que hi havia una sèrie de casos de pacients amb una pneumònia d'etiologia desconeguda i que semblava que això s'estava convertint en una epidèmia dins d'aquella població, bàsicament de Wuhan. Això va començar, ja dic, el 31 de desembre, o sigui, fa 2 dies. El dia 11 de gener, els científics xinesos van publicar la seqüència del virus. És a dir, ells van seqüenciar el virus que causava aquesta malaltia i el van publicar en una base de dades global on tots els científics del món poden tenir accés i extreure aquesta informació. Aquesta informació era bàsica per poder desenvolupar diagnòstics del virus, per poder desenvolupar els tests que ens permetran diagnosticar. És bàsica per les farmacèutiques per poder desenvolupar tractaments i per poder desenvolupar vacunes. El primer que has de saber és conèixer el virus. Llavors, aquesta seqüenciació, i això és una lliçó dels nous temps.
fins fa no pas massa aquesta informació hagués estat una cosa privilegiada i se l'haguessin quedat el que l'hagi descoberta per poder fer un negoci sobre això. Però en aquests moments jo crec que això és d'agrair, que els xinesos van donar una lliçó de generositat en aquest sentit perquè van veure la implicació global d'aquesta pandèmia i van compartir el seu coneixement d'una forma absolutament gratuïta i altruista. Llavors, això passava l'11 de gener i el 22 de gener nosaltres teníem ja els primers kits de PCR i començàvem a subministrar aquests kits, és a dir, 10-11 dies després de la seqüenciació, que la seqüència del virus fos coneguda. Això demostra la capacitat de reacció de la nostra empresa i la capacitat no només de les empreses, o sigui, haig de ser honest i dir, altres empreses del sector també han reaccionat, no tan ràpid, però també han reaccionat perquè la necessitat era evident. Aleshores, nosaltres vam començar a proveir d'aquest test ja a finals de gener i des d'aleshores portem treballant. Al començament, la necessitat era de diagnòstic. Després parlarem una mica més en detall del test, però al començament la necessitat era de diagnòstic i era massiva i la quantitat o la capacitat de les indústries de desenvolupar test era relativament escassa, perquè un virus absolutament nou i havia que fer-ho tot. Cert que hi havia components dels reactius que eren comuns a altres virus, perquè la PCR és una tecnologia que es fa servir fonamentalment per diagnòstic de virus. I la fem servir, de fet, és una patent que va crear Roche fa ja molts anys enrere, als anys 80, i que permet diagnosticar la presència de virus com virus del SIDA, virus de l'hepatitis, etc. Llavors, el que es va fer és adequar o adaptar aquesta tecnologia en aquest virus nou. Aleshores, vam tenir la capacitat i la voluntat i la vocació de desenvolupar alguna cosa que servís per tractar de gestionar aquesta crisi i el que era més important d'entrada era diagnosticar, saber qui estava i saber qui no estava infectat. Sabeu que el coronavirus, de fet, es diu SARS-CoV-2, que és el nom oficial. No sé si sabeu que SARS, el que vol dir. SARS és l'acrònim anglès de síndrome respiratori agut sever. Això va en anglès. I, de fet, és el segon SARS. L'any 2002-2004 vam tenir el primer SARS, que va estar molt més acotat a la Xina, però, de fet, hem tingut, des del que va del segle, més o menys ja quatre epidèmies quasi pandèmies. Si us en recordeu de la grip aviar, de la grip del porc, el MERS del Middle East, etc. O sigui, no és la primera, però què ha succeït aquí? Aquest és un virus, un coronavirus, no és l'únic, hi ha coronavirus. De fet, molts dels catarros que tenim normal i corrent són produïts per coronavirus. Nosaltres convivim amb coronavirus. Coronavirus és un virus que té la característica que normalment es reprodueix amb animals. I sembla ser que, entre altres, el ratpenat és un dels vectors més habituals. No li provoca malaltia al ratpenat, però el ratpenat és un vector que contagia altres animals. I això és com és la normalitat. De vegades passa, o passa freqüentment, que els virus muten. La majoria de les mutacions no són viables i aquesta mutació es descarta. Però hi ha algunes mutacions que li donen al virus una capacitat de competir i de sobreviure millor. I això és el que ha passat amb aquest coronavirus. És a dir, ha tingut una mutació que l'ha permès atacar els ser humans, que abans no tenien aquesta sensibilitat en aquest virus. Aleshores, es va començar a la Xina, per això que dèiem dels animals, el mercat d'animals, com allà tenen una cultura culinària que mengen bitxos de tota mena, ha sigut la forma com s'ha començat. I té una característica diferent d'altres, que la capacitat de contagi o d'infecció és molt, molt, molt elevada. I, a més, una altra cosa que a favor del virus, no a favor nostre, és que el temps d'incubació des de la infecció fins a desenvolupar símptomes són entre 2 a 3 setmanes. Això permet que una persona infectada pugui estar 2 o 3 setmanes per ahí, donant voltes, trobant-se amb gent, viatjant, canviant de país, etc. I això és el que ha permès aquesta expansió tan tremenda que ha tingut aquest virus i que s'hagi convertit en aquesta pandèmia.
Hi ha virus que desenvolupen símptomes molt més ràpidament. Per tant, no dona temps a que la persona infectada o malalta pugui anar infectant més persones. Però la característica d'aquest virus és aquest temps d'incubació llarg sumat a la gran capacitat de contagi que té. Llavors, aquest és el virus amb els que ens trobem. El virus es diu coronavirus, l'enfermetat es diu Covid-19. O sigui, el Covid és l'enfermetat, que vol dir coronavirus disease en anglès, disease d'enfermetat, i el virus com a tal és el coronavirus. Això significa que no tothom que està infectant coronavirus desenvolupa Covid. O sigui, a vegades fa servir una cosa per l'altra, però per ser puristes, Covid és l'enfermetat i el coronavirus és el patogen. Aleshores, nosaltres hem tingut aquí a Espanya una quantitat tremenda d'infectats. De fet, encara no sabem quanta gent ha tingut el virus. De fet, no ho sabem. Crec que arreu del món se sap. Avui en dia s'està parlant, les dades últimes, tenim més de 6,5 milions de casos confirmats en el món i més de 350.000 morts en el món. Això, o sigui, realment està sent una pandèmia molt severa i molt tremenda. I aquí a Espanya hem tingut, portem fins ara, 236.000 més o menys casos confirmats i unes 27.000 morts. Si un fas el càlcul, et dona que més o menys tens un 12% de morts sobre el número d'infectats. Ara, quins són aquests casos confirmats? Aquests casos confirmats han estat persones que han tingut símptomes, han anat a l'hospital i allà se'ls ha fet el PCR. El PCR, la tècnica, després ho parlem una miqueta, és la tècnica diagnòstica. Això no vol dir que molta gent hagi passat l'enfermetat amb símptomes lleugers i aquests casos no estan contemplats. Aquests no ho sabem. Per tant, parlem de 230.000 com podem parlar de 3 milions. No sabem de veritat quanta gent ha passat el virus. I aquesta informació és fonamental per saber com ens en sortirem d'aquest confinament, com ens en sortirem i com retornarem a una vida més oberta i més propera a la normalitat que teníem abans. Com a dades interessants, és d'aquests 236.000 casos confirmats, això jo crec que explica moltes coses, més del 50% d'aquests casos s'han donat a residències de gent gran. Més del 50%. I un 22% de tots els infectats són treballadors del sector sanitari, metges, infermeria, etc. És a dir, que tenim més d'un 70% dels infectats que venen d'aquests dos sectors. Això és una dada, però que suposo que porta moltes reflexions i sobretot ens dona una idea molt clara de com hem de seguir gestionant aquesta pandèmia perquè estem entenent per on va i per on és la part més dèbil de la nostra societat en aquest sentit. S'han fet estudis de prevalència. Prevalència vol dir seroprevalència, o sigui, quanta gent ha passat l'enfermetat, l'enfermetat ha estat infectada pel virus i ha generat anticossos. Això és el que en diem la seroprevalència. I s'ha fet, us en recordeu que el Ministeri va posar en marxa un programa i més o menys s'han fet tests de 60-70.000 persones i d'això s'han tret unes estadístiques i s'està veient que la seroprevalència està entre el 5 i el 7% de la població. Això què significa? Que més o menys al voltant de 3 milions de persones aquí a Espanya han estat exposades al virus. Aleshores, si un relativitza les morts, que eren 27.000, amb els 3 milions i pico de persones que han estat infectades, aleshores la tassa de letalitat ens cau a prop de l'1%. Hem d'entendre una mica la dimensió de tot això. Aquí s'ha parlat molt dels casos, però els casos només s'han confirmat quan ha hagut un PCR positiu. I hi ha hagut molts, la gran majoria, que han passat l'enfermetat amb símptomes tan lleus que no han anat a l'hospital, no se'ls ha fet cap prova i, per tant, aquestes persones no estan comptabilitzades com casos confirmats. Segons aquests estudis de seroprevalència, aleshores ens trobaríem que hi ha al voltant de 3 milions i pico de persones a Espanya han passat o han estat
exposats al virus i han generat anticossos que després s'han pogut mesurar. Tot això us ho estic explicant perquè crec que ens ajuda a entendre la complexitat del tema per una banda, però sobretot les sortides, o sigui, com hem de gestionar a posteriori això. Una altra dada esfereïdora és el 86% de totes les morts són gent de més de 70 anys. El 86%. I el 95% són aquesta gent o gent més jove que tenia malalties prèvies. Això són les dades del Ministeri i ens ajuda a entendre també que aquesta taxa de letalitat és molt diferent segons l'edat. Segons les estadístiques del Ministeri, persones fins a 60 anys, la taxa de mortalitat és inferior a l'1%. En canvi, quan se supera aquesta edat i es va anant cap al 70, 80, 90, això augmenta fins al 40%. Aleshores, està molt clar i molt ben establert quines persones estan a risc i quines persones estan en un risc molt més petit. I per acabar, només una dada per dimensionar una mica. Parlàvem que morts fins a la data d'avui teníem 27.000. Sabeu quantes morts va causar la grip normal i corrent la temporada 17-18? Van ser 15.000 morts. O sigui, 27.030, diguem-ne, a 15, el doble amb aquest coronavirus, però no més del doble tampoc. No més del doble. Llavors, això més o menys són les dades d'aquesta pandèmia. I ara, si us sembla, m'agradaria entrar una mica en el tema dels tests, que és el que ha generat tants titulars, tantes tertúlies, de cop i volta els tertulians a la televisió tots s'entenien de test, tots s'entenien de diagnòstica, parlaven com si sabessin de què anava. Inclús els periodistes, hi ha hagut molta confusió. I la cosa és senzilla. O sigui, hi ha dos famílies de test. La primera, que és per diagnosticar el virus. És a dir, tu fas un test que tens que diagnosticar si hi ha presència, en aquell moment hi ha infecció activa. O sigui, si el virus està present en aquell individu. Això és el diagnòstic com a tal. Per fer aquest diagnòstic es fa servir una mostra, no sé en català, nasofaríngia, o sigui, aquest hisop que es fa dintre, perquè el virus no passa a la sang, o per almenys no passa en quantitats suficients com perquè es pugui detectar amb sang. Per tant, s'ha de prendre una mostra d'aquesta característica, quan més proper al pulmó millor, però clar, és difícil. I amb aquesta mostra s'envia al laboratori i es fa la tècnica de PCR. PCR és aquesta tècnica tan famosa que és l'acrònim en anglès de la reacció en cadena de la polimerasa, que té moltíssima sensibilitat i permet poca quantitat de virus detectar-la. Llavors, amb això es diagnostica presència o ausència de virus, és a dir, infecció o no infecció pel virus. I aquí dins d'aquest diagnòstic pot haver dues famílies. El test de PCR de laboratori, que parlem, o el que han sortit últimament aquests tests ràpids, que han causat tant de problema. Aquests tests ràpids no van a mesurar material genètic, sinó que mesuren són proteïnes del virus. Però la mostra ha de ser la mateixa i això és bastant complicat de treure. I, a més, en un laboratori tens molta més sensibilitat diagnòstica. Els tests ràpids han demostrat que té una sensibilitat escassa, parlaven del 50-60%. Això vol dir que el 50-60% de les vegades ho adivinen i un 40% no ho adivinen. O sigui que et donen un fals, el que en diem nosaltres, un fals negatiu. És a dir, que és negatiu fals perquè és un positiu real, però el test no l'ha diagnosticat correctament. Llavors, si tu fas un PCR per saber si un individu està o no està contaminat i li dius que no ho està, estàs corrent el risc que aquesta persona segueixi contaminant el seu entorn. Per tant, és molt important el tema de la sensibilitat i això, lamentablement, és el que per presses de tota mena es van importar una sèrie de tests que no complien amb els requisits bàsics que té que tenir un test diagnòstic de sensibilitat i va ser aquests tests que al final es van tenir que tornar, que no es van fer servir, etc. Aquests són aquests famosos tests ràpids que ens sortiran de bons, segur, perquè tot necessita un cert temps. O sigui, segur que sortiran tests ràpids que seran adequats, que tindran bona sensibilitat i bona especificitat, però per ara el que hi ha no és suficient com per poder tenir garanties diagnòstiques. I per això
la prova de PCR de laboratori segueixin la referència. Això és per diagnosticar amb mostra nasofaríngia i amb PCR. Ara, després tenim el test d'anticossos. El test d'anticossos és per determinar si una persona ha estat exposada al virus i ha generat anticossos immunitaris anti aquest virus. Això sí que està en sang, perquè la immunitat, òbviament, es genera dins de l'individu i llavors tu ho mesures amb sang. I aquí també hi ha dos tipus de test. Test de laboratori o test de ràpid. El test de laboratori et treu un tub de sang, com sempre, el meu laboratori. De fet, són ràpids, perquè des que posen el tub a la màquina i la màquina et dona el resultat, són 20 minuts. Però després hi ha els tests que en lloc de fer servir sang venosa, que es treus de la vena, fan amb una gota de sang del dit. Llavors, aquí pots fer un test molt més ràpid d'anticossos. Quin és millor o pitjor? Depèn del que necessitis. Els tests de laboratori, el que tens són màquines, el que diuen els robots que diuen a la premsa, són instruments, són màquines que donen gran capacitat de producció. Per tant, si tu has de fer un test poblacional, etc., necessites aquestes màquines perquè un amb una tira reactiva no arribaries mai. I, a més, el cost de la tira reactiva ràpida és molt més elevat que el cost individual del test. Doncs depèn, si tens les estructures adequades per fer-ho en quantitats, fa servir el laboratori. Si tens que fer tests puntuals en llocs concrets, aleshores fa servir el test ràpid. Aleshores, això bàsicament són els dos tipus de test. Per què es fan servir? Com deia, el PCR fonamentalment és per diagnòstic. Ara bé, i aquí hi ha hagut potser lliçons que aprendre i que hem d'aprendre per la desescalada. La OMS i la majoria dels governs van seguir les indicacions de l'OMS, deien que el test de PCR de diagnòstic s'ha de fer només a aquella persona que tingui símptomes. Una persona que va amb símptomes prou greus com per anar a l'hospital, perquè, no sé, molts passem símptomes de grip o d'enconstipat i no ens quedem a casa. Aquests que tenen prou greus els símptomes van a l'hospital i allà se'ls fa un PCR per confirmar si tenen o no. Això eren les indicacions de l'OMS i és el que s'ha fet. I deixem-me que us expliqui un cas paradigmàtic que es pot explicar una mica el per què en alguns països o en algunes zones la quantitat de contagis i la mortalitat ha sigut molt més alta que en altres. Hi ha un cas que va passar a Itàlia. Sabeu que Itàlia va ser el primer focus europeu del tema. Sobretot van haver dues regions on van haver el major número de casos. I va ser la Lombardia, que és el Milà i els voltants, i el Vèneto, el Venècia. Aleshores, d'entrada, el risc potencial per les dues regions era el mateix. O sigui, hi havia quantitat de casos perquè sembla ser que tenien molta relació comercial amb Wuhan i aleshores tenien molta gent que tornava de viatge i tenien un risc molt important. Però les dues regions van gestionar-ho d'una forma diferent. La Lombardia va seguir les indicacions del govern italià i de l'OMS. Només feien test de PCR als simptomàtics. I quan hi havia simptomàtic, llavors el confinaven. O el tractaven si estava prou greu per tenir que ser hospitalitzat. Això és el mateix que hem fet aquí. Això és el mateix que hem fet aquí. I molts altres països, seguint les instruccions o les indicacions de l'OMS. Però al Vèneto va sortir un immunòleg italià que es diu Andrea Crisanti, que aquest no va fer cas d'això i va dir no, això no té sentit. Aquí hi ha que fer PCR al que té símptomes i llavors immediatament a tot el seu entorn. La gent que aquesta persona ha estat en contacte, tingui o no tingui símptomes. Els simptomàtics no importa, els hi fem a tots. I amb això va aconseguir detectar moltes infeccions asimptomàtiques i aleshores ell va posar en quarantena a tota aquesta gent, no només el que tenia símptomes, sinó el que donava positiu, encara que no els tingués. I amb això va aconseguir fer una gestió molt més, diguem-ne, exitosa del tema i una dada bàsica de morts, de gent que ha mort per aquesta malaltia a Itàlia a la Lombardia, tinc aquí 14.600 persones i al Vèneto 1.500. I això, diguem-ne, corregit per la població, dona un factor més o menys de 5 a 1. O sigui, 5 persones més
a la Lombardia que al Vèneto, per un tema de gestió. Ja et dic, això no vull criticar a ningú, a més m'han dit que m'estan gravant, per tant no criticaré, però crec que són lliçons que hem d'aprendre perquè ara començarem una desescalada, no? La desescalada no significa que el virus no segueix aquí. Amb aquesta seroprevalència que mencionava, tenim un 95%, més o menys, de la població que no hem estat exposat al virus. Llavors, és la mateixa situació que el gener. No canvia res. Estem tots tancats i llavors comencem a estar menys tancats, començarem a sortir i ens tornarem a exposar al virus. Per tant, des d'aquest punt de vista, això no ha canviat. El risc, diguem-ne, d'infecció no ha canviat. Per què ha servit el confinament? El confinament ha servit per evitar els pics de la pandèmia i permetre que el sistema sanitari ens pogués donar una resposta bastant bona en tot el que ha passat. O sigui, les UCIs han estat a punt del col·lapse però no hi han arribat. O sigui, hem pogut més o menys gestionar. Si no s'hagués fet el confinament, segurament hagués sigut un desastre tremendo. O sigui, el confinament ha servit per això. Ha servit per això. Però no ens ha eliminat el virus de l'entorn. El virus segueix allà amb la mateixa virulència que fa 3 mesos enrere. I això és una cosa que aleshores hem de tenir clar, que fins que no hi hagi altre tipus de formes d'evitar-ho, com serà la vacuna, o sigui, l'única forma de veritat d'evitar el contagi a futur serà una vacuna. Perquè la forma que fins ara tenim, que és el tema del confinament, això no pot durar. Nosaltres tenim que sortir, tenim que treballar, tenim que posar a funcionar l'economia. No ens podem quedar a casa. No ens podem quedar a casa perquè amb aquests conceptes ens quedaríem a casa tota la vida. O sigui, perquè no canviarà res ara, ni a l'agost, ni al desembre. O sigui, tenim que assolir un risc com a societat. Com a individus, cada individu assolirà el risc que vulgui, però com a societat crec que tenim que assolir el risc que hi haurà noves infeccions. Què és el que fa la diferència ara? La teràpia, per una banda. Quan va començar això, els metges anaven de crani amb la gestió de l'enfermedad perquè no sabien què era. No és una pneumonia normal i típica. Han anat descobrint coses. Una de les coses més clares que han descobert que el gran problema és la formació de petits coàguls que tapen els bronquis del pulmó i no permeten l'intercanvi d'oxigen. I el pacient mor bàsicament ofegat internament, perquè no hi ha intercanvi d'oxigen. Avui en dia, en teràpies anticoagulants, això s'ha millorat moltíssim. Ja no cal tants respiradors com es feien abans, sinó que ara hi ha altres tipus de teràpies. Tenim aquest famós antiviral, el remdesivir, aquest que sembla ser que funciona, que es donarà com un antiviral a les fases menys agudes de l'enfermetat, per evitar que el virus es repliqui. Sí, estem millor preparats mèdicament per gestionar els casos. Estem millor preparats. Per altra banda, els sistemes hospitalaris han après, les UCIs han après, les gestions, etc. O sigui, estem molt millor preparats ara per poder gestionar aquest rebrot. Per tant, és important que comencem a donar ara l'èmfasi a l'economia i a reforçar l'economia perquè no ens podem quedar tancats. Tenim que tornar a sortir, sapiguent que hi haurà contagis, són inevitables. I són inevitables fins quan? Fins que hi hagi una vacuna o fins que la majoria de la població ens infectem, generem anticossos, immunitat i aleshores ja s'assoleix aquesta immunitat de grup, que és la immunitat que existeix pràcticament per tot el rest. Per exemple, la grip estacional. La grip estacional, per què no és un gran problema? Perquè hi ha immunitat de grup, perquè la gran majoria diguem-ne, o si la passem d'una forma lleu i tenim vacunes. O sigui, el tema ara és aprendre de tot això per poder tractar la retornada a la vida normal d'una manera millor. Jo crec que estem preparats, hem conegut, no preparats 100%, no preparats 100%, però estem molt millor preparats. I crec que avui en dia, especialment els dirigents polítics, a mi em fa una mica de cosa deixar exclusivament en mans de la direcció política aquesta decisió. Perquè és un dilema entre seguretat i llibertat i economia. O sigui, són dilemes que no són fàcils.
Jo crec que aquí és un tema que la societat s'ha d'involucrar, no només els polítics, no només els sanitaris, sinó els sociòlegs, els empresaris. Ha de ser un consens realment social, perquè ens estem jugant alguna cosa important, que és ens arrisquem sapiguem que això tindrà un peatge de morts, ens arrisquem, o ens quedem confinats sapiguem que això tindrà un peatge econòmic molt fort. I és una decisió que jo crec que la tenim que prendre entre tots i no deixar-lo exclusivament en mans de certs col·lectius. I, per acabar, només una mica de lliçons que hem après amb aquesta pandèmia. Una cosa que no s'ha parlat massa i que a mi em sobta molt és la falta de preparació dels hospitals i dels sistemes de salut. Les empreses, per almenys les empreses, la meva, tenim plans de pandèmia. I això vol dir que en cas que hi hagi alguna cosa, tenim tota una sèrie de coses protocol·lades. Inclús nosaltres teníem emmagatzemat material de protecció individual i teníem mascaretes, perquè els nostres tècnics estan constantment entrant als hospitals, als laboratoris, etc., i han d'anar preparats. I els hospitals no en tenien. Que això ha sigut, repeteixo, el 22% de totes les infeccions s'han donat en personal sanitari, per falta de preparació, per falta de protecció. No tenien mascaretes, no tenien EPIs, etc. O sigui, això ho hem d'aprendre, que els plans de pandèmia són absolutament imprescindibles, tant per la seguretat com per la gestió dels processos. Hem après també que hem deslocalitzat tanta producció de moltes coses a fora d'aquest país que a l'hora de la veritat ens hem trobat molt, molt complicat. Jo crec que la deslocalització potser ja hauria que tornar a repensar una mica i des dels estaments polítics tornar a reconduir una mica l'estratègia industrial del país. I des del punt de vista d'empresa, hem après a teletreballar, que crec que això també és un bon valor, és una bona lliçó. Hem fet un avanç molt ràpid amb el tema de la societat digital, que ens permet fer una sèrie de canvis laborals, ens permet una conciliació familiar millor. Crec que tenim coses positives que aprendre, però sempre quan vulguem aplicar aquests aprenentatges. Jo crec que jo ho deixaria aquí, ja porto molt de rato. Aleshores, res més per la meva banda. Moltíssimes gràcies per l'atenció i ara sí, si teniu alguna pregunta, amb molt de gust. Sílvia? Gràcies. Jaume, has dit coses molt interessants, com que el 86% dels morts eren de més de 70 anys, si no m'equivoco, i el 95% d'aquesta gent gran o afectats amb patologies cròniques abans, no? I sobretot el 70% d'infectats en residències i el sector sanitari. Això ens fa pensar molt en com hem de començar com fer el desconfinament aquest, amb responsabilitat tant al sector públic com privat. Arrel de tot això, també el senyor Ramon Talamàs, president de la Cambra de Terrassa, tenia una pregunta per fer-te, que va molt relacionada amb aquestes estadístiques. No, en tinc dues. Dues de petites i una de complexa. Primer, a partir de quina edat es considera gent gran? És una bona pregunta. Jo sempre dic que tots aquests que són igual que jo, o més, però menys no. Gent gran en aquesta estadística s'ha vist que a partir dels 68-70 anys comença radicalment a pujar la tassa de mortalitat. La segona. Això és tal. La segona. Aquest any, quants morts de grip normal portem? O estan tots inclots? No estan, és curiós, però la pàgina del Ministeri no està actualitzada en aquestes dates. Potser estan tan, diguem-ne, ocupats amb el tema del Covid que no ho estan publicant. Ara ve la complexa. Primer que tot, felicitar-te, saludar l'alcaldessa i els regidors, el president. Felicitar-te per l'exposició. Jo crec que, a part de la part tècnica de coneixement i il·lustratiu, en l'últim minut has donat aquí, has posat una mica la bomba a sobre. És a dir, dius, això no ho hem de deixar en la decisió política, ho hem de fer entre tots. Ens sembla bé, però com ho organitzem, això?
I això potser l'alcaldessa ens pot il·lustrar més. Perquè, clar, jo ja entenc, no? Però vull dir, veiem les dificultats de posar-nos d'acord en moltes coses amb un tema tan cabdal que no afecta solament a un estat o a una nació, sinó que és a nivell mundial amb la situació. Aquí hi ha una situació que d'alguna manera veig aquí la gran incògnita de la sortida, més a veure si tindrem algun rebrot i si el superarem bé perquè estarem més preparats, com has dit, a nivell tant del tractament com de la praxis de les unitats de cures intensives. El gran problema està aquí, com fem front a nivell de la societat a aquest gran repte. Per això jo deia, és un dilema, o sigui, no hi ha una solució única segurament, és un dilema, però és un dilema prou transcendental per la societat com perquè la decisió es prengui a nivell sanitari exclusivament, com hi ha alguns països que ho fan. O sigui, només mentre les dades sanitàries no siguin bones no farem res més. O altres països han optat per el tema que l'economia primer i aleshores han deixat de banda la perillositat i el peatge que s'ha de pagar si no es fan una sèrie de mesures com s'han fet el tema confinament, etc. Doncs és un balanç que algú ha de decidir quin és el punt adequat. I aquest algú, si ho deixem només als sanitaris, tenim clar, serà confinament fins que no n'hi hagi. Si ho deixem als altres, serà al revés. Jo crec que és per això que és important que hi hagi una pluralitat entre els experts que assessorin i que ajudin a prendre la decisió definitiva. No sé, alcaldessa, si tens algun comentari. Molt bé. No havia de dir allò de pobra de mi, però sí que estic molt d'acord amb que hauríem de trobar aquest balanç, aquest equilibri entre les dues coses perquè, evidentment, hem d'evitar el contagi i contraure la malaltia, la pandèmia, en definitiva, però tampoc no podem tancar les ciutats, els països, perquè les conseqüències econòmiques que després també tenen, i la veritat és que és una decisió supercomplexa. Per això, en aquests moments, faríem bé tots els representants públics, i vull pensar que la majoria ho fem, de respectar les autoritats sanitàries a cada moment, aquells que tenen aquestes responsabilitats, que estic convençuda que intenten trobar el millor criteri, que és aquest equilibri que és complicat. Però jo, si em permeteu també, ja que tinc l'oportunitat ara, quan parlava ara el Jaume al final d'aquest avenç amb el tema del teletreball o també amb la societat digital, doncs explicar que aquesta és una oportunitat també que ens ha donat aquesta crisi per fer canvis de paradigma que segurament fins ara no ens havíem atrevit a fer-ho, que té moltes implicacions, sobretot el teletreball. Crec que un teletreball com cal, que no és teletreballar amb els nens petits a casa, pujant-te damunt la taula i treballant a les 12 de la nit per compensar el que no has pogut treballar, sinó un teletreball en època que no sigui pandèmia, que per tant els nens són a l'escola i tu pots fer la teva feina en condicions, amb uns horaris, diguéssim, humans. Però que en tot cas ens ha demostrat el teletreball, ens ho ha demostrat el confinament, però també en bona mesura aquest teletreball, les avantatges per la mobilitat, per la contaminació, per la qualitat de l'aire, que tot això que ho estem veient aquests dies com a cosa positiva, ho hem de saber traslladar al dia a dia. I, per exemple, en aquest cas, us trasllado que el nostre Ajuntament, l'Ajuntament de Sant Cugat, es planteja implementar el teletreball d'una forma definitiva. Per tant, estem treballant per tenir un reglament perquè a partir d'ara hem demostrat durant tot aquest confinament que podíem fer teletreball perquè estàvem preparats des del punt de vista digital. Evidentment, això implica que totes les empreses, en aquest cas una administració, tingui una feina feta prèvia i hem anat afinant moltíssim en tots aquests dies. L'àrea de tecnologia ha hagut de treballar molt perquè tothom tingui les oportunitats per fer-ho. No tots els llocs de treball es poden fer en teletreball. També s'ha demostrat que el teletreball exigeix una planificació d'objectius de forma molt clara, no admet improvisació, hem de tenir molt clars quins són els objectius perquè tothom sàpiga cap a on hem d'anar, que creiem que s'ha de combinar amb el treball presencial, sense cap mena de dubte, no només teletreball, per uns efectes de socialització i també arribar un moment que posar en comú també de forma presencial, la bonança també de la possibilitat de trobar-se i ser presencials, però que sense cap mena de dubte el teletreball
En aquest cas, diem des de l'Ajuntament de Sant Cugat que el teletreball ha vingut per quedar-se i que nosaltres l'implementarem perquè ens n'hem adonat de tots els avantatges que té i creiem que és una oportunitat, sobretot amb un percentatge molt gran del nostre Ajuntament. Nosaltres tenim al voltant de 900.000 persones treballant a l'Ajuntament i tots els organismes que en depenen i que, per tant, aquesta és una decisió que hem pres i que estem treballant amb un reglament per implementar-ho i que crec que és una experiència que, malgrat sigui una administració, però que també la podem compartir amb la resta d'empreses, de societats, etc., de companyies que també s'ho estan plantejant i crec que, sense cap mena de dubte, és el futur. Gràcies, alcaldessa. Tenim una altra pregunta. El soci director Acceso Corporate VIP, que és el senyor Joan Alsina. Gràcies, Sílvia. Jaume, impressionant. Jo sempre he pensat, i cada cop més, que no hi ha res com escoltar la gent que en sabeu, perquè sou els únics que transmeteu missatges clars, concisos i, a més, que són veritat. Escolta, jo et vaig a preguntar una altra cosa, que va més de lo meu. I ara parlem molt d'una nova realitat, que jo crec que és la realitat que teníem abans, sol que ara en som conscients que la realitat era aquella. Ens has explicat que en els darrers anys ja és la quarta pandèmia la que portem. Si ens fixéssim, si poséssim el focus a la Xina, veuríem que ells n'han tingut unes quantes més d'epidèmies. I jo crec que la conscienciació social ens porta a que tot el que seria la indústria del control epidèmic probablement arrencarà molt fort després de tot això, o ja ho deu estar fent. En aquest àmbit, coses com innovació, R+D o capacitat d'inversió amb tot el que tingui a veure amb aquesta indústria. Hi ha molta gent que està mirant la manera de fer mascaretes més barates, més ràpid, més maques, gent que fa impressió 3D de moltes coses, però jo penso que tot el món de la diagnòstica i de la farma associada al control epidèmic hauria d'evolucionar molt. En aquest sentit, estem en un territori en el que si alguna cosa sabem fer és fer coses noves. Molts xavals que surten de les universitats o treballen en empreses que els dona per muntar companyies que fan coses que tenen sentit. I crec que en aquest entorn això serà necessari. És a dir, no crec que una sola companyia, per gran i robusta que sigui, pugui obrir tots els fronts d'investigació que ens permetin, jo què sé, estar protegits per la via de la identificació de qualsevol cosa que pugui passar en el futur. Vosaltres teniu una empresa d'inversió, que és Roche Ventures, que fa grans inversions en adquisicions de companyies, etc. Hi ha algun plan que Roche Ventures comenci a fer inversions o adquisicions dintre d'aquest camp i d'una manera ràpida i en aquest sentit que pugui obrir oficines més enllà de les que ja té, inclús en el nostre país? Bueno, Roche Ventures és bàsicament farma, perquè Roche és una empresa molt gran, nosaltres som, no crec que arribem al 18% del que és l'empresa total. Per tant, diagnòstica sempre ha estat una miqueta el germà petit d'aquesta divisió i Roche Ventures només es planteja inversions de molt diner, de molt nivell. Nosaltres hem intentat, perquè aquí, com tu dius, aquí, especialment aquí a Catalunya, hi ha idees, startups molt interessants on valdria la pena posar-hi capital llavor per fer-ho créixer i que es converteixi en alguna cosa. I no hem tingut l'èxit, perquè sembla ser que és un tema de filosofia, un tema de dimensions. Per altra banda, aquesta pandèmia ha posat de relleu la importància de la diagnòstica. Aleshores, hi ha aquí una petita startup que està treballant amb una tecnologia nova que, si se'n surten, pot ser molt interessant per fer tests ràpids de detecció. Però encara nosaltres estem com a afiliada local darrere d'ells. Si això es fa el que en diu el proof of concept, o sigui que la idea, la seva hipòtesi tecnològica funciona, aleshores jo tindria l'esperança que poguéssim fer alguna cosa. Però per ara és molt farma i com a multinacional podem fer moltes coses, però les decisions
tecnològiques, etc., es prenen a la casa matriu i no tant aquí. Gràcies. Vale, gràcies, Joan. Jaume, li dono pas al Joan Nut, que és administrador de l'empresa Wabit. Moltes gràcies, Sílvia. També moltes gràcies, Jaume. Jo també tindria un parell de preguntes i és... M'ha semblat entendre per la teva explicació en comparació amb una grip normal que has qualificat com a estacional, doncs la conclusió a la que he arribat és que el Covid es podria qualificar com una malaltia no estacional, no? I llavors, s'ha estat parlant que igual vindria un altre brot a la tardor o a l'hivern i volia saber què n'opines d'això i inclús s'ha parlat de mutacions. I si s'està parlant d'una vacuna, no sé si treuen al mercat una vacuna, si aquesta ja no serviria en cas que hi hagués una mutació. Això seria la primera pregunta. I la segona és, per desgràcia, ara el fet de tenir internet, que per unes coses és molt bona, però per una altra és bastant dolenta, és que sembla ser que qualsevol persona pot dir la seva i després penjar aquests vídeos a internet, no? I jo n'he vist uns quants vídeos, sobretot de suposats metges americans, perquè almenys van vestits com si fossin metges. Del que es parla és, una cosa és el confinament i una altra són els elements de protecció que ens posem nosaltres, com poden ser els guants o les mascaretes. I aquests suposats metges el que deien és que de posar-te guants i anar tan protegit, doncs el que fa és baixar-te el teu sistema immunològic i llavors que estaries més exposat a altres tipus de malalties. I una mica la conclusió que jo podia arribar és que això igual no és una cosa que el teu sistema immunològic pugui baixar en 3 mesos. Però no sé, m'agradaria escoltar la teva opinió. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Joan. A veure, el tema d'estacionalitat no està encara... No se sap. No se sap si serà un virus que es comportarà com altres coronavirus, que són molt més agressius quan fa fred i que amb la calor la capacitat infectiva es redueix molt. Això no està encara del tot vist i estem veient, per exemple, un país com Brasil, tropical, i que tenen una incidència molt important. Per tant, no semblaria que la calor l'afecti tant com altres virus de la grip. Per ara, no semblaria. No ho sabem perquè és que, torno a repetir, portem 3 mesos amb aquest virus, o sigui, tampoc és que en sapiguem tant. Però no semblaria que fos estacional. El tema de les mutacions. És un virus d'ARN, que muten més que els d'ADN, és un virus tipus grip i tal, però aquest concretament sembla ser que muta poquet. Per tant, la vacuna, igual que les vacunes de la grip, nosaltres posem la vacuna de la grip estacional i cada any hi ha mutacions. I funciona mai al 100%, però funciona amb una part important. Això, l'esperança seria que amb aquest virus que muta poquet, la vacuna força, quan es trobi i es desenvolupi, sigui més estable. I respecte a el que deies de la superprotecció, això és un debat, o sigui, és un debat, hi ha una certa realitat de que si tu no t'exposes a agents externs que et generen immunitat, doncs el teu sistema immunitari està com adormit i no funciona. Aleshores, si estàs amb un sistema immunitari poc actiu i tens una infecció, aquesta infecció pot ser molt més greu que si el teu sistema immunitari està més actiu i et protegeix millor. En 3 mesos no passa res, òbviament, però si això es converteix en una forma de ser, jo crec que la mascareta la portarem per temps, però si exagerem massa amb la protecció individual, aleshores sí crec que es podria convertir en un perill perquè quedaries més exposat a aquest tipus d'infecció. És a dir, has d'anar creant immunitat.
l'única cura real per totes les infeccions. Jo parlava l'altre dia amb els meus nets, els deia, si tinguéssim microscopis als ulls, veuríem que tot això està ple de bitxos. Entre bacteris, entre virus, estem absolutament rodejats. I per què no ens infectem? Perquè tenim un sistema immunitari que ens protegeix. I això, una mesura és deixar-li aquest sistema immunitari que s'estimuli. Si el protegim massa, a la llarga deixaria de funcionar. Gràcies, Jaume. Tenim 3 persones més que faran preguntes i llavors ja faríem el tancament per poder acabar més o menys a l'hora puntual. Li dono pas al Benet Heredia, que és director regional de Banda de Sabadell. Hola, bona tarda. Bona tarda a totes i tots. Alcaldessa, Ramon, president de la Cambra, Joan, president de Sant Cugat Empresarial, companys de la Junta i la resta. Jaume, espectacular, Jo aquests dies pensàvem que havíem sentit tot ja del tema del coronavirus aquest i no s'acabes de donar un bany, que em faltava molta cosa per sentir i en sentit comú i de la gent que coneix el tema, no? Però jo, ja em sap greu, però la meva pregunta no serà de caire aquest tècnic i tal, que no tindria, sinó jo aniré més per la vessant econòmico-financera, que també em toca una mica, no? Aquesta crisi, al final, parlant d'empreses, estem en una situació empresarial, ha afectat a tots, és evident, d'una manera o d'una altra. Es parla ja de com serà la recuperació, si serà en V baixa, en L, amb l'acrònim de la Nike. Bé, ja ho veurem, no? Ja ho veurem. Però per tenir una visió positiva, home, el que és evident és que també parlem de sectors que poden ser guanyadors amb aquesta crisi, no? I empreses que poden sortir reforçades i empreses que poden ser claus amb el futur de la societat, no? I aquí és on te toca, no? Te toca amb la teva empresa, en Roche, i jo m'agradaria que la pregunta aquesta, com sortiríeu vosaltres? Quines avantatges competitives podeu tenir? Quina part positiva treure de tot això? I si ja vols ampliar la resta de sector, t'ho agrairé també. Gràcies. Gràcies. Bueno, no, de fet, el que deia abans, in vitro diagnòstics de cop i volta s'ha convertit en un sector glamurós i conegut per tothom, perquè portem solucions realment potents al que és la medicina. D'entrada, des del punt de vista econòmic, t'haig de dir que tenim un cop important perquè el que és la rutina normal en els hospitals s'ha caigut fins al 60%. Per tant, el que és l'activitat de laboratoris i tal s'ha ressentit i nosaltres, òbviament, ho veiem també amb les vendes i això ho veu igual al nostre sector. Ara, a llarg termini, òbviament, s'ha posat en evidència la necessitat de ser seriosos amb aquest tema sanitari. Ja no parlo de diagnòstica, parlo d'in vivo, de tot el que són les màquines. Tenim l'índex d'envelliment de màquines diagnòstiques més alt d'Europa. O sigui, la renovació tecnològica va molt lenta després de tants anys de retallades. Les inversions que s'estan fent en nous tacs i nous sistemes és molt baixa i fa que avui en dia sigui absolutament necessari una renovació. Per tant, crec que ho entenc, que hi haurà ara una sensibilitat diferent pel sistema sanitari. Jo encara me'n recordo d'una xerrada del ministre Montoro fa uns anyets enrere, quan deia que aquí el sistema públic gastava 6,3-6,5% del PIB en sanitat i que el seu pla era anar-ho baixant. Jo vaig dir, això va al revés. Vull dir, la necessitat de sanitat va cap amunt, no cap avall. Jo crec que és el valor social més alt per damunt de tots els altres. I ara s'ha posat en evidència. Deia els plans de pandèmia. Els hospitals tenen plans de pandèmia. I els hospitals sabien que tenien que tenir estocs de totes aquestes coses. Si no n'han tingut és perquè no han hagut pressupostos, no ha hagut seriositat en el seguiment dels plans. Jo crec que tot això fa que el sistema sanitari es repensi tant des del sector de proveir serveis, el sector públic, el sector privat, com el sector de la indústria. Després, un sector que sortirà molt reforçat és el tema de la telemedicina i tot el que és la comunicació o facilitar la vida i l'assistència als pacients crònics. No oblidem que els pacients crònics són més o menys, generen el 80% de la despesa de tot el sistema sanitari està generada per la cronicitat. I per què això? Perquè
l'atenció als crònics és molt presencial, necessites molt personal, molta gent, etc. Si la telemedicina de qualitat, la telemedicina efectiva i resolutiva es posa en marxa, això serà un gran avenç també pel sistema sanitari i pels pacients, i sobretot pels pacients de cronicitat. Hi ha sectors que sortiran reforçats. Hi ha altres sectors, ho desconec, però imagino que el tema turisme aquests patiran perquè potser han canviat la forma d'entendre això de fer turisme, però jo apostaria també per aquests sectors com el tèxtil i altres que han deslocalitzat tant, que ara jo crec que és una molt bona oportunitat per entendre el paper que juga una indústria local i un consum de proximitat. I si això tenim la capacitat entre tots com a societat de tirar endavant, crec que al final les conseqüències seran més positives que negatives. Perfecte, moltes gràcies. Tenim ara la pregunta de la Júlia Palma, del Parc de Recerca de la UAB. Sí, hola, bona tarda. Moltíssimes gràcies per la presentació, Jaume. Ha sigut molt aclaridora i, a més, ens has donat moltes pistes de cap a on hem d'anar, de totes les lliçons que hauríem d'aprendre i cap a on hauríem d'anar. En el tema del desconfinament, ara s'està fent per territoris, però pel que tu estàs dient, potser ens hauríem de plantejar el desconfinament també barrejant les edats. Per una part, això és la meva pregunta. I per una altra banda, com a societat crec que ens hem de felicitar per com hem fet les coses en el confinament, però qui millor ho ha fet crec que són els nens, que són els grans oblidats. I són els que millor ho han fet. Llavors, segons el risc de que un nen agafi la Covid o que la pateixi, és superbaix. I el tema d'escola, a mi em preocupa el tema de les escoles i el tema de les regles que s'han de posar perquè els nens tornin a les escoles. I, no sé, això crec que va més cap a una pregunta cap a l'alcaldessa. Com es preveu que es farà això, tenint en compte tota aquesta informació i tot el que hem après en aquests pocs mesos? Gràcies. El tema de desconfinament per franges d'edat, jo crec que això sí que té molt de sentit, perquè insisteixo, portem 3 mesos amb això. Ja falta molta evidència mèdica que encara tenim que construir, però dona la impressió que la gent sana per sota dels 60 anys té un risc molt petit. Per tant, jo crec que aquí, i de fet és la gent productiva, la majoria, és la gent que de veritat podria tornar a una activitat econòmica més activa que la que tenim ara. I les franges d'edat més altes, especialment les residències, a mi aquesta dada del 50% de contagis a residències, 70% de totes les morts han sigut amb persones a les residències. O sigui, cuidant això, crec que tenim molta garantia de poder-nos sortir molt millor. O sigui, que cuidant bé les coses que sabem i sent una miqueta, jo insisteixo, tenim que assolir un risc social d'alguna manera. No podem només pensar amb un risc zero sanitari. Això no existeix i crec que no és realista. Nosaltres tenim que assolir un risc, però tenim prou dades com per fer-ho d'una forma intel·ligent. I respecte als nens, per ara l'evidència és que no s'infecten. Inclús hi ha estudis a nivell molecular que sembla ser que no tenen uns certs receptors que són els que necessita el virus per entrar a les cèl·lules i que els nens encara no els han desenvolupat i, per tant, no hi ha capacitat del virus d'infectar, sembla. Per tant, dona la impressió que sí es podria obrir el tema de les escoles amb més tranquil·litat. Però, d'una altra vegada, és una decisió difícil. A més, no només són els nens, són els mestres que estan a les escoles també, per tant, hi hauria que veure com les obrim, probablement amb certes mesures de seguretat, però allò seria una miqueta més també arriscat al setembre i començar a obrir-ho. Per finalitzar, tenim la pregunta del tinent alcalde i presidència d'Hisenda de l'Ajuntament de Sant Cugat, el Pere Soler. Sí, és una pregunta per l'alcaldessa. No, és broma. Jaume, has estat molt didàctic amb les explicacions, ja ens hem vist algunes vegades i, per tant,
des de l'administració pública o des de la gestió política només podem agrair, i més a la nostra ciutat, que també ens han prestat col·laboració en tot moment, sempre que nosaltres ho hem dit, no? Subscriure les paraules en aquest sentit. Però ara que sembla que els polítics hem de saber de tot, i que ara que estem en família puc dir que els polítics no sabem de tot, i per tant ens hem de nodrir de l'expertesa i del coneixement dels diferents sectors econòmics, però també dels diferents sectors productius. Per tant, per nosaltres, cada vegada que escoltem una xerrada d'aquest tipus, doncs és una lliçó i que hem d'aprendre, no? Ara en sé una mica més del que en sabia fa 2 hores i, per tant, agraeixo en aquest sentit. I una de les coses que sí que com a polítics o com a gestors de lo públic ens porta molt capgirats, no? Inclús l'alcaldessa n'hem parlat molt amb aquest fet, és com transmetre la informació, no? Perquè hi ha hagut molta desinformació respecte al virus, segueix contínuament havent-hi molta desinformació i una visió des de fora, des de l'empresariat i, a més, des del sector farmacèutic o de l'anàlisi que feu vosaltres, i suposo que podríem fer una anàlisi de la desinformació que hi ha hagut per part de l'administració pública, però també per part dels mitjans de comunicació, que també els hi poso una mica de culpa. Com hauríem de tractar aquesta informació? Perquè a vegades caiem molt amb els tecnicismes i perdem a qui tenim davant, que és el ciutadà de peu, que no sabia ni les sigles del PCR, no sabia ni el que volia dir el Covid-19. Tenim l'exemple de la presidenta de la Comunitat de Madrid justificant algunes lletres, no? I no sé, com s'hauria d'abordar des d'aquest punt de vista, des d'una visió externa, aquesta informació? Doncs no ho sé. Perquè, òbviament, els mitjans de comunicació són els que tenen la paraula aquí i, lamentablement, veiem que el focus està en temes que generen més expectació i més emoció, etc. I, aleshores, el que deia abans, hi ha mucho enterado últimament, que parla de tot com si sapigués. I aleshores això és el focus que posa la informació. Per altra banda, la comunicació política, si hem de parlar del govern central, és tremendament caòtica, avorridíssima, angulada, en lloc de fer servir paraules que s'entenguin, no? Aleshores, jo amb això no m'hi puc ficar. A nivell d'aquí, de l'Ajuntament i d'aquí de la ciutat de Sant Cugat, si podem ajudar a contribuir d'alguna manera, potser sé que aquí entre els assistents està tot Sant Cugat també, podríem potser tractar de fer alguna cosa d'informació per a la població nostra, però crec que molt més enllà no arribaríem. Però si ho considereu, completament disposats. Molt bé. Molt bé. Jo agraeixo, Pere, a part de la teva assistència, la teva pregunta, perquè jo tinc la solució. Jaume, per què no fas un vídeo teu i el pengem a la xarxa? Tanta gent penjant coses i tu ho expliques d'una manera tan clara i pedagògica i amb una manera tan assenyada que es fa molt entenedor. És a dir, jo crec que ens falta veus que des de la senzillesa, de la humilitat, però des del profund coneixement, siguin capaços de transmetre la veracitat. I que penso que la veracitat de tot això la teniu els professionals. És a dir, per molt que busquen comunicadors públics o privats, al final el coneixement i el que està passant el teniu els que realment el tracteu cada dia. I poder fer divulgació, en el teu cas, com a gran professional, però d'una empresa, seria molt important que l'empresa contribuís d'una manera totalment neutra, clara i a favor de la comunitat a fer aquest tipus d'explicacions. I a més, jo crec que amb la independència de certs debats antics que qüestionaven el paper de les farmacèutiques en general, jo crec que aquesta pandèmia ha posat en valor les farmacèutiques. És a dir, la feina que també estan fent per contribuir a la millora de la comunitat i la sanitat.
Per tant, jo crec que estem en una bona oportunitat també de fer divulgació del que esteu fent i, en tot cas, feia broma amb el teu vídeo, però no era tanta broma. No era tanta broma. Jo, per acabar, vull dir, no faré una pregunta, però tu has apuntat algunes cosetes al final de la intervenció de gran calat. Hi ha una cosa que jo no vull deixar. I més enllà del tema sanitari i econòmic, hi ha un debat mundial sobre els conceptes llibertat i seguretat. És a dir, hi ha un enfrontament si estem disposats a renunciar a certes llibertats per la favor d'una seguretat. I darrere d'aquest debat hi ha posicionaments ideològics i maneres de governar el món. Jo crec que estem davant de les portes de també unes noves tendències polítiques que jugaran molt sobre el concepte llibertat enfront de seguretat. I que podien ser conceptes antics, però jo penso que agafen molt de força arrel de tot això. No enceto el debat, ho apunto. Potser és un debat que podem tenir en el futur, però és un tema per mi bastant preocupant. Acabo. Vull agrair novament als patrocinadors que tenim que permeten fer aquests actes, que aposten per la divulgació i per el teixit empresarial. Vull començar agraint al Banc de Sabadell per seu patrocini, a Sorea, moltes gràcies, i a l'Ajuntament de Sant Cugat. Jo crec que anem en bon camí, que aquest tema contribuïm amb tot el que és ajudar i divulgar la realitat que ens envolta i penso que continuem amb aquesta línia. Gràcies a tots els assistents. Alcaldessa, moltes gràcies. Pere, temps d'alcalde, moltes gràcies. President de la Cambra de Terrassa, moltes gràcies. I sobretot, moltes gràcies, Jaume, per acceptar la nostra invitació.